La tradicional nit solidària de Viladecans ha començat enguany a la tarda amb nombroses activitats infantils. Amb música, esport, jocs i tallers de pintura i manualitats, els més petits han participat de la Festa de la Solidaritat. La celebració ha tingut un to més informal que en edicions anteriors, però sigui com sigui, posa de relleu la generositat de la ciutadania. La ciutat veritablement està responent any rere any als reptes que es plantegen. Fins ara també hem fet molt de solidaritat internacional. Ja des d'aquesta edició la gent que mobilitza a Viladecans Solidària, les associacions, ja van plantejar la necessitat també d'abordar la solidaritat a casa nostra. I per això, en aquest sentit, aquesta posada en marxa del punt solidari i tota la campanya que s'ha fet. El 2013 es va posar en marxa el punt solidari, que en aquest acte també ha estat present per recollir aliments per a les persones més necessitades. La iniciativa ha estat tot un èxit gràcies a les associacions de Viladecans, que han organitzat més d'una seixantena d'activitats. Les associacions juguen un paper primordial en el tema de la solidaritat. N'hi ha més de 70 entitats de Viladecans dintre del que és Viladecans Solidària, el punt solidari, y sin ellas está claro que no podrían tirar eso andaban. Hacemos un festival de villancicos y un festival de fiestas del fandango, que le llamamos, y toda la recaudación de eso pues va para la campaña de Viladecans Solidaria. Aparte, en nuestra sede pues también tenemos un recipiente donde vamos poniendo todos los alimentos que nos van trayendo socios y personas que quieren colaborar, y de vez en cuando pues vamos trasvasándolo a Cáritas o Cruz Roja para que ellos lo distribuyan. La nit solidària també ha comptat amb actuacions musicals. Per accedir a algunes activitats, els assistents havien de donar un litre de llet, un paquet de galetes o un quilo de llegums.